Ontinyent ha obert les portes del Museu del Tèxtil de la Comunitat Valenciana a les visites del públic en general. Representants de l'Ajuntament, la Generalitat Valenciana, Caixa Ontinyent, la Diputació de València, Coeva, la Teval i el conjunt de la Fundació Museu del Tèxtil, empreses participants al projecte, membres del teixit associatiu local i de la família Revert, els anteriors propietaris de la nau on s'ubica el museu, assistien a un acte on totes les intervencions coincidien en destacar aquest com un dia històric, al qual s'arriba després d'un intens treball conjunt, especialment als últims anys. És un gran dia perquè donem un pas històric cap a un camí que en molts moments pensàvem que no podríem reprendre. Quan fa aproximadament 11 anys vam començar a treballar en la Fundació, la veritat és que ens vam trobar una situació molt complexa, una situació que ens feia dubtar sobre la viabilitat o no del projecte i de la pròpia Fundació. I va ser precisament fruit de l'esforç col·lectiu, va ser precisament fruit d'una decisió molt meditada que vam, en primer lloc, sanejar la Fundació i, en segon, continuar apostant per materialitzar d'una vegada per totes allò que fins a aquest moment eren sols idees. Disposàvem d'un bon continent, un continent que requeria d'una obra essencial, importantíssima, però el que era més important és que teníem també una part molt important del contingut per a poder mostrar la història del tèxtil valencià i també, com no, part de la nostra història com a ciutat. Un projecte doblement coral no només pel treball, sinó també pel finançament. Les bones idees sense diners darrere són simplement això, bones idees, però materialitzar les coses costa molts esforços, molts diners i sobretot jo crec que al final molt de treball. 1,2 milions per a la primera fase, 900.000 de la Generalitat i 300.000 euros de l'Ajuntament i 2,3 milions per a la segona, les obres de la qual s'han iniciat ara amb 600.000 euros de fons europeus, mig milió de la Diputació i 1,2 milió de l'Ajuntament per a un total de 3,5 milions d'euros. Per primera vegada tenim una seu no d'Ontinyent, sinó de la Comunitat Valenciana. Marquem la història del tèxtil com a epicentre que hem sigut i que som de la indústria i el que és més important, no concebim un museu com un dipòsit d'antigualles, sinó com un punt de referència de futur. La consellera de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat, Rebeca Torró, destacava que fins a arribar a aquest dia, la Fundació ha transitat per camins complexos, posant de relleu la implicació directa del president Ximo Puig i de la Generalitat. Destacar aquesta col·laboració entre les diferents administracions públiques i també amb aquesta col·laboració público-privada, com abans fèiem referència al seu anterior propietari a Revert, i no sols a Revert, sinó també a moltes empreses i institucions que han fet possible també no sols este museu, sinó el contingut del que s'exposarà a este museu. Jo crec que el secret de l'èxit sempre és aquesta col·laboració que sempre reivindiquem i que avui podem materialitzar en aquest museu. Heu de saber que la Generalitat Valenciana continuarà al costat d'aquesta joia, d'aquest museu, per a que siga una realitat. El vicepresident de la Diputació de València, Carlos Fernández Bielsa, recordava l'esforç de la Diputació per participar també del projecte. Des de la Diputació de València volem transmetre l'enhorabona a la ciutat d'Ontinyent i per extensió a tota la comarca de la Val d'Albaida, perquè és un dia important per la bona notícia que significa obrir les portes d'aquest centre museístic, un museu que parla de la història del vostre poble, de la història industrial i del patrimoni col·lectiu entorn al món tèxtil. El compromís de la Diputació, veritat, Joan, és ferm en aquesta ocasió, especialment per a l'any vinent, i ens podem permetre dir que la Diputació va aprovar una inversió de més de mig milió d'euros per a enguany, que es materialitzaran en el pròxim any, especialment per a les següents fases de construcció i ampliació de continguts d'aquest museu, i esperem tornar en un temps i poder comprovar que aquesta seu de la Fundació del Museu Tèxtil de la Comunitat Valenciana és un referent de cura de la nostra història
i un foco d'atenció turística per a aquesta comarca, un meravellós llegat que ens haveu donat per al futur i enhorabona. El president de Caixa Ontinyent, Pepe Pla, també destacava el treball conjunt i el caràcter històric de la jornada. Jo crec que el textil és una part molt important de la vida de tots nosaltres i crec que en les circumstàncies actuals el textil deu de ser una de les pates que dinamitzen l'economia de les comarques centrals com ha sigut fins ara. Jo crec que ara les noves tendències en digitalització, en sostenibilitat, en la regionalització de les cadenes valors, ens van a permetre recuperar part de les activitats que s'han deslocalitzat i crec que la comarca i la Vall i tots nosaltres afrontem el futur amb èxit. Això és un clar exemple de que quan les administracions, l'empresa privada i diverses entitats es fiquen d'acord, tenen uns objectius comuns i es fiquen a col·laborar, es poden aconseguir grans coses. El president d'Ateval, Pepe Serna, apuntava al fet que el museu és un projecte a mitjà i llarg termini. Jo la veritat és que considero que avui és un gran dia per Ontinyent, és una fita històrica. Penso que Ontinyent és un poble molt simbòlic, molt volgut per tots nosaltres. Tenim tots un gran sentiment per Ontinyent. Tenim unes grans coses al voltant d'Ontinyent, tant a nivell de paisatgístic com a nivell urbanístic, com a nivell d'organitzacions, tant socials com empresarials. També tenim museus, però este és un museu diferent, este és un museu referent en la Comunitat Valenciana, es diu Museu Textil de la Comunitat Valenciana. I en això tenim que fer gala. Avui és un primer pas. Un primer pas és la primera fase. A aquest museu n'hi ha que donar-li molt de contingut, que té que ser un museu que tinga vida per si soles, que sigui atractiu, que tot el poble el senga com a pròpit, també a la gent jove, on hi hagi activitats, hi hagi una col·lecció estable i permanent, però altres noves col·leccions, i que per això tindrà que apostar a l'Ajuntament i tindrà el recolzament també tant de la Diputació com de la Generalitat, perquè per a mantenir això farà falta molts diners si volem tindre un museu de referència a nivell de la Comunitat Valenciana. Des de la coordinació del projecte de museïtzació intervenien el professor de museografia de la Universitat de València, Rafael Gil, i la historiadora de l'art i màster en patrimoni, Marta Berlanga. Els museus freqüentment se tenen com a institucions que miren a lo que ha passat, a lo que va succeir fa ja molt de temps, però cada vegada més la consideració del museu passa per plantejar la problemàtica present i, sobretot, donar pistes de futur. El museu és la institució que dona la més alta idea de les persones. I tindre un museu com el que avui s'inaugura, el Museu del Tèxtil de la Comunitat Valenciana, ha estat un somni que finalment ve la llum i la ve d'una forma, jo crec que com té que ser, d'acord amb la normativa internacional, en el compliment de les mires de conservació preventiva, d'il·luminació. El que hem volgut fer és una narrativa, un relat molt simple, molt senzill, més que simple, però que indica el que ha estat el taranà principal d'aquesta comarca i d'aquesta ciutat. La Fundació i el museu van néixer ja fa uns anys com una xicoteta sala expositiva en el Palau de la Vila, mentre es feien les obres d'aquesta primera nau, de l'antiga fàbrica de Revert. Passen el temps i decidim portar així l'exposició coincidint amb la segona fase de les obres que fa poc que van començar i que estarà aquesta exposició ubicada així fins que acaben aquelles obres i el discurs museogràfic del museu canvia i s'adequa sobretot a les dues naus. I és gratificant veure que moltes persones o moltes associacions s'involucren perquè és gratificant veure que aquest patrimoni històric, industrial, cultural té el lloc que es mereix.
La primera fase del museu ja es pot visitar pel públic en general de 10 del matí a 1:30 de la vesprada i de 5 a 7:30 amb entrada lliure.